lugar. Recuperar els vincles valencians amb la Ruta de la Seda és el que està realitzant la Universitat de València i ho està fent amb diverses accions. La institució assigna recentment un conveni amb la Generalitat i altres organismes per tal de donar a conèixer tot allò que ens acosta a una de les èpoques de major esplendor. La universitat, diguem que el que pretén des de accions com aquesta, que continuaran al llarg de 2017, és posar en valor tot i ser ric patrimoni cultural, històric, artístic i material que correspon evidentment a València com una de les protagonistes més importants en la indústria d'un teixit tan important com era la seda. La Facultat de Geografia i Història ha acollit un congrés en el qual especialistes de diferents àrees recuperen la història, la vessant industrial, l'artística o fins i tot la patrimonial i paisatgística que ens va acompanyar durant 400 anys i que continua acompanyant-nos avui en dia. Des del segle XIV vas començar a difondre's el cultiu de la morera en tot el territori valencià. La col·laboració dels genovesos va ser fonamental per a la creació del gremi de velluters. El seu nom refleja molt bé la influència italiana. Es va fundar en 1479 i aquest gremi pront es va convertir en el gremi més important ja de la ciutat de València. Ja en el segle XVI pren més importància el conreu de la morera i l'exportació de la fibra de seda a Castella. I serà en el segle XVII quan a València comença a desenvolupar-se la manufactura, moment en el qual arranca un important creixement que fa que el segle XVIII siga el període de màxim esplendor de la sederia valenciana. En el segle XVIII València era realment una ciutat industrial. Hi havia uns 4.000 telers en la ciutat de València, en els que treballaven unes 8.000 persones directament, però indirectament, és a dir, si tenim en compte totes les activitats que hi havia des de la filatura fins al tintat dels teixits i a la seva comercialització posterior, se sol calcular que al voltant de la meitat de la població de la ciutat de València treballava directa o indirectament en la indústria de la seda. Així, segons l'expert, la indústria de la seda marcava la fisonomia de la ciutat de València. Marcava l'economia, l'ocupació de la major part de la població de la ciutat, però també marcava les relacions socials i les manifestacions culturals. És prou pensar en la influència de la indumentària del segle XVIII, de la indumentària valenciana que prové de la que s'utilitzava en el segle XVIII. Per tant, el segle XVIII és el període de màxim esplendor de la sederia valenciana. A principis del segle XIX, la indústria de la seda comença a decaure. I ja al segle XX queden poques fàbriques que produeixen teixits de seda principalment per abastir la indumentària valenciana. I per tant, pues, això dona lloc a que els testimonis de la influència tan intensa que ha tingut la indústria de la seda en València vagin desapareguent. Tanmateix, ara és l'ocasió, en aquest programa de les rutes de la seda, és l'ocasió per a tractar de recuperar-la i recuperar la memòria històrica d'aquesta enorme influència que ha tingut la seda en la història i la cultura valenciana.